desde Venue Canal Cultural. Estamos aquí en Casa Seat, en el restaurante Ametller Origen Mercat d'Autos. Y tenemos aquí a unos autores de primera. Ellos son Josep Maria Cao y Nathan Minguell, del grupo Cao. Ellos son los chefs, los manda más, los cocineros plus. Hola, hola, bon dia. ¿Qué tal? ¿Qué nos cocinaréis hoy? Avui facin dos plats que tenia Mercat d'Autors i un d'ells serà el llauce de carn de vedella i el guantón fregit de carn de porc. D'acord. I ho podrem fer a casa, això? I tant. Sí? I tant que prenem sí. Nota? Nosaltres farem perquè la gent s'animi a fer-lo a casa, també. O comprar-lo a casa amb ella. Perfecte. Doncs ja ho sabeu. Fins ara. Bon dia. Soc el Josep Maria Cao i el meu company, el Nathan Minguell. Són els xefs de Grupo Cao i representem Mercat d'Autors a Ametller d'Origen. Avui farem dos plats que tenim a Mercat d'Autors. Un és el llauce de carn de vedella amb carbassó, ceba tendra i gingebre. És un dels plats que tenim a Mercat d'Autors i també farem el guantón de pasta fina amb carn de porc macerat amb oli de sèsam. Us vaig a presentar els ingredients. En primer lloc, per al tema del llauce, que començarem en aquest, farem una massa de blat. Val? La massa de blat porta farina de blat, afegirem una mica de sal, afegirem oli d'oliva i aigua. Les proporcions són les següents. Per a 4 persones serien 250 grams de farina de blat i 125, entre 125 i 150 mil·lilitres d'aigua. Per a la sal i per a l'oli, amb la sal una pizca i amb l'oli una gotera de moca, aproximadament. Això ho traslladarem o bé a un robot o bé ho farem amb les mans. Anem barrejant tots els ingredients i farem una massa, el qual el hem de deixar reposar aproximadament unes 4 hores a fred, a nevera. D'acord? Això seria més o menys aquest format que quedaria aquí, el qual el Nathan ara començarà a amassar i haurà de fer una mena de rulo, el qual tallarà i farà unes pastilletes d'aquest tamany aproximadament, que treballarà amb un rodillo que després us ensenyarem. Passem després als ingredients que van dintre d'aquest dimsum, d'aquest llaucí de carn de vedella. Es diu dimsum perquè és un genèric, d'acord? El dimsum, la traducció, és el bocado que arriba al cel. Això seria algo así como molt amorós. Us vaig a presentar els ingredients que van dintre d'aquest llaucí. Carn de vedella 100% picada, ceba tendra, la part verda, que és la part més gustosa, carbassó ratllat o bé tallat molt finament, gingebre, molt important, és un dels ingredients xinesos per excel·lència que no pot faltar a una cuina. Oli de sèsam i salsa de soia. I després, una miqueta d'aigua. Us explico per què l'aigua. Perquè la carn de vedella, que normalment la piquem des que es pica fins que arriba a fer la barreja, per aigua. Ens interessa fer que aquest ingredient interior quedi gustós i que quedi tendre, que no quedi com diguem, papel mazado. Llavors, afegim una quantitat d'aigua i anem a fer la barreja. Anem a fer la barreja amb una pala, d'acord? I ens trobarem amb un ingredient que queda més o menys com aquest d'aquí, que ja hem fet abans de presentar-los els ingredients. D'acord? Tots aquests passos es fan mica en mica, tranquil·lament, el qual jo animo que no ho facin una sola persona, sinó que ho facin entre diverses persones. Això és molt típic quan arriba a les festes de nadalenques aquí i d'any nou xinès a Xina, el qual col·labora tota la família i és com una festa. És un plat que es fa sempre en família. Molt bé. Hi ha diversos tancaments amb aquest tipus de dimsum, d'acord? Tancaments, em refereixo que amb aquestes pastilles que està fent el Nathan,
depèn de l'ingredient que vagi dintre, té un tancament o un altre. Això és una mica de decisió del xef. Però hi ha uns tancaments que són especialment per a marís, o per a carn, o per a algun tipus de carn. Jo us faré, en aquest cas, avui, us faré tres tipus de tancament, encara que l'ingredient interior és un només. Val? Llavors, anem a preparar els productes. Veieu que el Nathan ha treballat la farina i ha fet aquestes pastilles d'aquesta dimensió aproximadament. Això serien pues, uns 10 centímetres, més o menys. Teniu que deixar la part del mig una miqueta més gruixuda, perquè és la que suporta l'ingredient, d'acord? Llavors, passa els platos, estos d'aquí? Sí. Uno. D'acord? Val, pues, molt fàcilment. Agafem una pastita d'aquestes, amb uns palillos o una cullera, fiquem aproximadament, jo no sé, jo crec que això serien uns 5 o 6 grams, d'acord? El típic d'aquesta d'aquí és juntar les puntes, juntem les puntes, val? I llavors, amb la mà, fer el tancament i apretant amb tots els dits. I es quedarà una bolseta com aquesta. Val? Aquest és el més senzill de tot i el que correspon a aquest tipus de dim sum, que és el de vedella. Val? Aquest és un. Sí. Repeteixo, eh? Agafem el fregit, el posem al mig, sempre amb delicadesa, però ràpidament, perquè estem escalfant aquesta oblea de farina, llavors, si s'escalfa, no anem bé. Juntem les puntes, tanquem per aquí i tanquem per aquí. I els saludem. Val? I us queda com el de l'altre. Tancat, val? Val, ha de fer-ho amb més dificultat. Val? El següent seria el de el típic jacao, que és agafar les puntes i fent un pliegue i apretant. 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 Un altre pliegue i apretant. Un altre pliegue. Quan arriben a quasi mitja lluna, juntem el dinsum i trobem els pliegues, val? I el dinsum fet. Aquí hi ha un altre, val? Repetint, una miqueta de farcit, en aquest cas serien unes gambes amb castanyes d'aigua, pastanaga, oli de sèsam, val? Podríem ficar una miqueta de salsa de soia, tot el que sigui gustós, salsa d'ostres, val? I repeteixo, pleguem i apretem. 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 Pleguem. El dit del pulgar, anem ficant el farcit que no marxi, val? I quan quedi mitja lluna, més o menys, fent un pleg així, val? I es trobem com un mig abanic. Val? Aquest és un altre. Podríem fer més, però bueno, ara faré un dels últims dins que hem fet, que és el de peus de porc. Aquí hem fet una fusió catalana-xinesa. I és... Aquest és una mica més complicat, eh? Però bueno, quan acabes per fer 10 15.000 dinsum, te surten perfectes. També cada vegada que es menja, es menyen 50, 60, per tant, fins a arribar als 10.000, en 2 mesos el tenim fet. Val, fent un plegue al mig, a darrere. I això el tinc cap al davant. I anar a fer uns pliegues dreta a esquerra. Dreta a esquerra, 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 i al final... Val. I això queda com si fos una trença. Val? Sembla fàcil. Aquest és una mica més complicat. Sembla fàcil. Però no ho és. Aquest tancament no és gens senzill, no. Repetim.
Bueno, tinc que dir que al nostre equip hi ha moltes dones i les dones, com tenen les mans més petites, superespecialistes. La Meilan, per exemple, és una... Sí, sí, sí. Una pinsum maker, val? Pleguen a darrere i fent els pliegues. Dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra. Val? Ah, queda com una trenza. Sembla perruquer i tot, fent trenes. Encara podríem fer una altra, perquè com aquí el Nathan m'ha fet oblides de sobre... Que, per cert, ens hem oblidat de parlar d'aquesta eina tan important. Ui, tantes coses. Bueno, aquesta eina és... És una eina ben senzilla, al final no deixa ser, no és per fotre-li cops al tió, sinó que realment, bueno, usos en té diversos. Veieu que és un rul de fusta d'un centímetre, més o menys, de radi, i el suficient com per poder amassar. Força fàcil, eh? L'altre dia vam veure a l'IKEA el del paper, que poses aquí el paper de cuina. Doncs li treus amb un tornavís d'estrella i agafes el rull i el tens. Jo he fet publicitat amb una empresa que no ens dona res de res. Ens ha ajudat a aconseguir aquesta eina. Una empresa que és de color groc i blau. Una empresa que és de color groc i blau. Grans magatzems suecs. I que venen mobles, no? Mobles baratos que no saps com muntar-los. Correcte. Que et sobren peces moltes vegades. Aquí tenim aigua bullint abundant, d'acord? La posem a bullir ara, donant una miqueta de canya, val? D'acord? Servimos estos. Sí, los podemos poner todos. Sí? Sí. Val? Quan comença a bullir, afegint els dimsum, val? Posem tots, eh? Tots els que hem fet. Quan estaran fets? Molt fàcil. Com és pasta fresca i l'ingredient interior és de carn... Què passa? A vegades crema i salpica. Sobretot aquest l'hem posat a tope. 2.200. Quan estaran fets? Això, precisament, és pasta fresca. Per tant, 3 minuts ja és suficient. Però... Què passa? Que a dintre és cru. Per tant, què farem? Un cop flotin a dalt, em vol dir que la pasta està feta, però a la carn li falta un minut més, aproximadament. Quan comencen a flotar, el que farem serà afegir una mica d'aigua freda, perquè torni a fer un altre cop, una segona bullida. D'acord? Ara estan a punt, encara no han passat els 3 minuts, estan a punt de... de pujar. Un cop això estigui bullit, ja es pot menjar. I és una manera de menjar-s'ho. Després, tècnicament, un cop bullit, el deixem reposar 5 minuts i el podem passar a la planxa. Passat 10 minuts, el podem fer fregit. Això què vol dir? Que els dimsum que vosaltres compreu a casa metge, que nosaltres ja hem fet la primera cocció, o bé, el podeu rellenar a la planxa amb una meitat d'aigua i deixar que evapori i acabi a la planxa, o bé directament el podeu fregir amb oli abundant. Quan quedi mig duradet, llavors el podeu retirar i menjar-s'ho a qualsevol salsa que tenim també a casa amb veller, com podria ser una salsa de soia, com podria ser una salsa de dolça, una salsa picant, el que vulgueu. Inclús l'amic meu, l'Albert Adrià, inclús en ketchup, ketchup mostassa. Ja hem començat a flotar, afegint per a la cocció i tornarem a que bullés. Quan torni a bullir, donem un minut i ja el tenim preparat. El Neix ens encarregarà de treure, de posar-ho al plat i que el veieu, d'acord? Bueno, dir-vos que aquest plat és un plat típic xinès, és un plat típic de la zona del nord, però que al sud és on s'ha revolucionat, perquè estem treballant massa de farina de blat, però també hi ha altres tipus de farina. Pot ser la d'arròs, pot ser la de blat de moro, pot ser la de boniato, pot ser la de tapioca, pot ser la de fico de patata... Tractament, un altre tipus de tractament. Són farines més difícils, farines que apenas tenen gluten i hem de reactivar, no en aigua freda, com hem treballat aquí, aquesta farina, sinó que amb aigua ben calenta i una massa per reactivar-li el gluten i que quedin compactes i elàstiques per poder treballar-les.
Això ho acompanyaríem amb una salsa de soia, una mica de cibulet pel damunt per donar-li un punt de decoració. Aquest és el de... Aquest, sobretot, aquest tancament que fent, el que fent el sangai o el cao, amb farcit de peus de porc, li donem un punt de planxa perquè apugui més el sabor. Sapigueu que les coccions fan que això, al ser bullit o al vapor, és més sutil, més suau, més elegant, per si dir, però quan són fregits o a la planxa són més enèrgics de sabor, afegint un element que és la fritura, que és l'element de l'oli, que té un sabor diferent. Val, d'acord? Bueno, pues acabem amb aquest plat. Espero que us agradi. Us animo que ho feu a casa. Això de fer 10.000 o 15.000 és broma. Això ho fem nosaltres, però jo us animo que el compreu a casa en Veller, que el fem amb tot el carinyo. Ara us presentaré un altre plat, molt típic xinès també, que segur que ho heu sentit per sentir, i és el wonton fregit de carn de porc. Val, us vaig a presentar els ingredients. Són els següents. Carn picada de porc, ceba tendra, gengebre, sal i oli de sèsam. Un plat molt senzill, val? Molt senzill, molt fàcil de fer a casa, us animo que ho feu a casa. I el que farem serà fer la barreja del gengibre, la ceba tendra, l'oli de sèsam, val? La sal i la carn picada. Treballarem amb una pasta de wonton. Aquesta pasta és una pasta feta amb farina que el que fem és estirar-la. Jo recomano que la compreu. Val? És una pasta que la podeu comprar a qualsevol botiga de productes xinesos i el qual és molt més fàcil. Val? És com si fos la pasta de canelons. A vegades tens temps per fer-la i a vegades no tens temps i la compres feta amb una qualitat molt bona. Vale, un cop ja hem farcit els ingredients, tenim aquesta farsa, que ja porta el gengibre, ja porta l'oli de sèsam, ja porta una mica de sal, una porta de sal, gengibre, etc. Se va tendre la part verda, la part que és més gustosa. D'acord? Llavors, el Nathan farà el tancament, un tancament fàcil, un tancament que el podeu fer com quan feu les croquetes del Nando, una quantitat que després la podeu congelar i l'aneu traient i l'aneu fregint o bullit. Val? En aquest cas ho farem fregit. Mentre el Nathan fa aquest tancament, que és molt fàcil, es junten les puntes amb una mica d'aigua i després fa... No, però és el d'hervir. Haz el de freir. Ah, vale, vale, perdó. Vale, junta les puntes. Sí. Vale, aquest serà un tancament, d'acord, que ha fet juntar les puntes i fa un pliegue. Aquest és un tancament que fem utilitzar per fer el que és el de bullit. Vale? Dir-vos que en aquest cas hem utilitzat carn de porc, però podeu utilitzar també carn de porc barrejat amb llangostí, picadet. Podeu fer també, si voleu, afegir verdures, com uns bolets. Podeu afegir verdures xineses tallades molt finetes, val? Com el vulgueu i com les idees us voltin, d'acord? Llavors, aquest seria el tancament per a fregir, val? Que és com una mena de flor tancada. I un cop tinguem uns diversos elements, el passarem amb una fritura amb oli de girassol. Oli de girassol, preferentment, o un oli d'oliva molt refinat per fregir. Per què? Perquè el que s'interessa és que per cocció, això quedi ben fregit, diguem, no? No quedi oliós, d'acord? El fregirem amb una temperatura aproximadament de 185 graus, que això és la temperatura, en aquest cas, d'una fregidora de casa, al qual hi deu la potència, i la fiqueu ahir entre 190 i 185 graus, val? Com si fregéssiu patates fregides. O sigui, més senzill impossible, d'acord? Però quan comença a xispejar, això vol dir que la temperatura és la correcta. Això és un entrant que es menja com a aperitiu. És un entrant saborós. Un entrant que la podem acompanyar amb salsa de soia, amb una salsa dolça o una salsa picant. O una barreja entre salsa de soia, oli de sèsam, vinagre, o sigui, fer una vinagreta amb salsa de soia, una miqueta de sucre, val?
veieu que en menys de 5 minuts podem fer aquest plat. Ho podeu fer també servir d'un llangostí que hem macerat amb un oli de sèsam. Comento l'oli de sèsam perquè és l'oli típic que utilitzen els xinesos. Val? O del sud-est asiàtic, també. Aquí l'hem bajat la temperatura. Sí, l'he bajat. Jo vaig fent, eh? Sí. Sobretot jo recomano que quan es faci el farcit, que quedi farcit, val? Que no sigui allò posar una polsa de carn. No, no. Que quan menys faci una mossegada, que notis que hi ha producte, val? D'acord? Val, ja tinc els quatre primers. Són els alius. Val, amb una mica de paper secant, val? Anem a deixar els guantons. Veieu que té un color duradet així molt bonic. Això vol dir que pel color és el color que realment és el que ens diu que està fet. Això sí, una cassola amb oli d'oliva i que sigui abundant, eh? Si és així, no, té que ser abundant, perquè l'element és gran i el que ens interessa és que mentre s'està fregint, val, que quedi tot remullat. Què us sembla? Bé, no? Agrada. Perquè és fàcil, perquè és gustós. Jo us dic, els elements del gengibre, la ceba tendra, l'oli de sèsam, una polsa de sal... Això té que ser bo, segur. Anem fregint, pujar una mica la temperatura. Salsa que dolça. Encara no la tinc feta per ametller. Però ja la farem. Molt fàcil. Sucre, aigua, vinagre, pimentó dolç. I quan comença a bullir durant 10 minuts, afegiu una miqueta de fècula de patata perquè espessi, aneu removent i movent, la salsa que dolça. Així de fàcil. Agri i dolça, però reduït, perquè el sucre es faci caramel i perquè el vinagre marxi al seu punt d'acetato. Molt bé, doncs això ja el tenim. Tanquem l'oli, la potència. Al tanto no es creu que això es treballa com treballa en oli, tinc una molt al tanto. Va, amb aquest plat tan bonic que ens ha portat Casa Seat, val, això recorda l'època modernista d'aquí, de Barcelona. Ficarem una a cadascú. Ho faig amb les mans ben netes sempre al principi. Mira quina cosa més bonica. Vos has hecho? Vos has hecho, De verdad. Jo ja sabia per on anaves, i amb aquest plat i tot... 8 baldoses, 8 guantons. Això el rebanyem una mica de salsa i dolça. Fantàstic. Quin color, torrat. Pues aquest és l'últim plat que hem fet avui. Que us vagi de gust i bona cuina.